primer lloc, abans que se m'oblidi, us voldria dir que si algú es vol fer soci, hi ha un procés al final. Sí, perquè si no després sempre se m'oblida. Avui no només comencem el curs de les nostres activitats com a federalistes del Vallès Oriental, sinó que és el primer cop després de 2 anys, d'un any i 7 mesos, de pandèmia pel virus Covid que fem un acte. I quina millor manera de començar amb aquest acte, amb l'Emili com a protagonista i amb una intervenció seva que porta com a títol Efectes econòmics, socials i sanitaris del Covid-19, cap a un nou contracte social. Qui és l'Emili Ferrer? L'Emili Ferrer és un històric socialista, un prestigiós economista, membre d'Economistes del Front de la Crisi. Si haig de recórrer el seu currículum, es podem passar a mitja conferència. Aleshores, penso que és molt millor sentir-lo amb ell directament. No m'entretindré, per tant, en què va ser gerent de la Mancomunitat de Ciutat de Via, quan encara no era Via, quan encara no era població. Va ser també director econòmic financer de l'Hospital de la Vall d'Hebron i molts altres càrrecs semblants. Però que com a ell tampoc li agraden les presentacions llargues, us diré que aquí on el veieu ha estat i és un activista. És un activista social. Un activista social que va conèixer la presó model per dins l'època que encara no era un monument històric i que ha anat allà on l'han requerit des de la política a la passada crisi del 2008 i a l'actual des dels seus càrrecs professionals i ara mateix des de la seva jubilació actuant a favor dels més desfavorits. Fa unes setmanes, després d'una profunda investigació, va fer aquesta mateixa conferència a l'Hospital de Granollers. I va agradar tant que vam pensar que teníem l'obligació de facilitar que el sentís tothom que volgués sentir-lo. Així que, sense més, podem començar a sentir l'Emili. Per cert, no cal que feu fotos de les... No? No sé què és tu? El que vulgui del material, no cal que feu fotos de les diapos que surtin o això, perquè el que vulgui el material li pot demanar. Està a disposició de tothom. Endavant. Molt bé. Això està engegat, sí? Sí. Moltes gràcies, Teresa. M'ha sorprès. Que és aquesta persona que no sé si realment era allà o problema. Però ho has fet tan bé que quan em tornin a cridar et cridaré perquè vull que perquè ho repeteixis. Molt bé. Bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres, ens coneixem gairebé tots. I volia fer només una precisió, aquesta que ja he fet, que no cal fer fotos de les diapositives perquè els ho podem enviar i el tindreu a disposició. Per tant, segurament hi haurà més informació en els PowerPoints que els comentaris que pugui fer jo per no allargar-me molt. L'exposició que faré no contemplarà aspectes clínics de la pandèmia perquè per un atreviment increïble per meva entrar en temes epidemiològics o de gestió clínica, sinó que parlaré quan toqui dels temes del sistema sanitari. A l'hora de fer la introducció d'aquesta xerrada voldria citar Antonio Franco. Antonio Franco, que ens va deixar el 25 de setembre de l'any 2021, d'aquest any, del post dies, i amb qui havia col·laborat durant molt de temps. L'última col·laboració que vaig fer amb Antonio Franco va ser organitzar un debat sobre aspectes econòmics de la Covid i ens va presentar unes frases que llegiré que són perfectes per la intervenció que faré després i donar exactament la visió que jo volia donar en aquesta xerrada. Deia que la pandèmia i la crisi del Covid-19 és la pandèmia més radiada i televisada. Però tenim tots la consciència que no entenem massa què és el que està passant. Per aquesta situació, nosaltres ens sumem avui els que intenten ajudar a entendre una mica les coses o aclarir-les. Aquestes van ser les seves paraules i aquesta és la meva visió. Una altra cosa és que la meva contribució pugui realment arribar a aquest objectiu. A dintre d'aquesta expressió hi ha una idea que
és molt compartida, i és que el Covid ens ha sotreguejat, ens ha planejat coses, ha canviat coses, però realment han passat coses noves. No està clar que hagin passat coses noves, però el que ha passat és que hem vist més coses que hi havia, que sense aquest sotrac no les haguéssim pogut veure. Fantàstic. Llavors, la intervenció girarà entorn d'aquests 7 punts. Això que comentava, han passat coses noves o el que veiem és el que ja passava. Aquest és un criteri que la majoria de gent que ha analitzat pandèmies anteriors des d'una perspectiva mèdica, científica, acadèmica o literària coincideixen tots. Per exemple, l'Albert Camus, a La pesta l'any 1947, diu: la pesta té una acció benèfica, que obre els ulls i fa pensar. Rafael Argüellol, La raó del mal, el 1993, una novel·la sobre les pandèmies, diu: el món girant al revés, en el que res era com s'havia previst que fos. Aquest món tan irreal era, en definitiva, el veritable món. O José Saramago, l'any 95, en el seu assaig sobre la ceguesa, diu que ell no creu que les malalties ens transformin, ens ajuden a captar la veritable rostre de la realitat. És aquesta perspectiva que vull enfocar la xerrada. I els 7 punts són, des de la perspectiva d'on venim. El primer punt serà parlar de l'austeritat de la pandèmia, l'extensió de la desigualtat i la sanitat pública, retallades i privatització. Són 2 elements que expliquen el que ha passat, i si no expliquen el que ha passat són els 2 elements de referència que ens ha descobert la pandèmia. Això ha causat uns efectes socials, bàsicament en 2 àmbits, de la vulnerabilitat que hem descobert i les oportunitats que aquesta vulnerabilitat ens ha facilitat, i que hem entrat en una crisi econòmica que és absolutament nova, no és gens convencional, ens ha capgirat tots els paradigmes que teníem sobre les crisis econòmiques. I a partir d'aquests 2 punts passar a comentar la reconstrucció necessària del sistema sanitari públic i la reconstrucció econòmica i social. Tota aquesta reflexió conclou amb una cosa que és absolutament imprescindible, que és un nou contracte econòmic i social, no solament a Espanya, sinó a Europa, per tirar endavant els desafiaments que tenim. I hi ha abans de seguir ja concretament, una idea que penso que també és molt important, és a dir, que hi ha una pregunta al darrere de la pandèmia, és la pandèmia ha passat, ja l'hem superat, em sembla que no està clar que hagi superat absolutament res. Tornarà a passar. La pregunta de la pandèmia, penso, no és si tornarà a passar, sinó quan tornarà a passar, perquè segur que tornarà a passar. I això sí que hem descobert coses que ens hem de preparar per aquesta situació que l'havíem oblidat, no sé si hem passat massa, creient que controlàvem més coses dels que realment controlàvem. En els 2 punts de referència d'on venim seré breu, però penso que és indispensable explicar això per entendre coses que passen. No vull anar molt enrere, però el 31 d'octubre de l'any 1987, una senyora que es deia Margaret Thatcher va dir una frase que va obrir una espita d'una corrent molt important, un corrent de pensament, tant social com econòmica, que es coneix com el pensament neoliberal. I la frase que va dir de la revista Women's Own era: no existeix això que en diem societat. Només hi ha homes i dones individuals, hi ha famílies, no hi ha res més. I això és un pensament que ha estat en el fons de la política social, de la política econòmica, durant els 10-12 últims anys amb molta força, fins que va arribar el Tea Party dels Estats Units a afirmar que el millor govern és el que no governa. I si seguiu declaracions a la premsa d'alguns polítics d'aquest país identificareu perfectament l'arrel d'aquest pensament. Tant és així que l'any 2011 el sector d'Economia, la Generalitat, representada pel seu màxim representant en aquests moments, afirmava que l'austeritat
és la garantia per preservar l'estat del benestar. No pujar impostos i baixar la despesa és el contrapunt als excessos, l'algarabia i la demagògia de l'esquerra, trasladant aquest pensament individual a l'àmbit econòmic. I enfront d'això s'ha anat formant un altre pensament que penso que l'expressa molt bé el Zygmunt Bauman a Danys col·laterals quan defineix què és l'estat social. L'estat social és el que promou l'assegurança col·lectiva protegit per la comunitat contra l'infortuni individual i les seves conseqüències i promou la responsabilitat col·lectiva. És un pensament sovint enfrontat amb el pensament neoliberal. I d'aquí veieu l'aplicació pràctica d'aquest pensament, en aquest PowerPoint. Això comença amb força l'any 2010-2012 en el nostre país, amb dues accions que són paradigmàtiques. Una és una amnistia fiscal, és a dir, perdonar per no estar sotmès a una amnistia fiscal. Està claríssim que no és un repartidor d'Amazon ni res d'això, és a dir, que té diners per perdonar. L'amnistia fiscal no té raó de ser. Hi ha una amnistia fiscal a les grans fortunes d'aquest país i un rescat als bancs, és a dir, dos elements que redueixen la disposició de diner públic. L'amnistia fiscal va significar menys ingrés espectacular d'impostos i per tant de diners per les polítiques socials. El rescat dels bancs s'ha tancat ja, que ja no ho tornaran, 46.000 milions d'euros que han pagat tots els ciutadans i això ja s'ha clos l'operació. Per aguantar això es havien de fer unes polítiques determinades que he posat coses que són molt simbòliques, reducció de la despesa pública social, és això que l'eufemisme d'això és ajust fiscal, una paraula que no significa res i que dissimula el contingut. L'altra és la desregulació laboral que es va fer mentre es governava el govern del PP, amb els vots del PP i de Convergència i Unió, i que es va destrossar la negociació col·lectiva i es va alliberar l'acomiadament. L'altra es va convertir la sanitat pública, universal i gratuïta en una assegurança pública de la sanitat que no és exactament el mateix. Això es va aprovar amb els vots del PP només, i la reforma de les pensions que ara, fa unes setmanes, s'ha revocat aquella llei i s'ha recuperat la revalorització de les pensions indexades en l'IPC i s'ha anul·lat la reforma del PP que portava que en un període de 10-15 anys les pensions públiques podien arribar a estar reduïdes en el seu import un 30 o un 40%. Aquestes són les mesures sobre les que cau la pandèmia. La pandèmia ens trobem en aquesta situació. És una cosa que algú ha denominat com austericidi, d'ajust fiscal, retallada de les despeses de l'estat de benestar i la reducció de les pressions fiscals a les rendes més elevades. I això va provocar la devaluació dels salaris, l'augment de l'atur, l'augment de la precarietat, el creixement del deute públic i privat i l'augment de la desigualtat, al revés del que ens deien que farien aquestes polítiques. I per cloure això, amb una cosa molt significativa, l'any 2013, Oliver Blanchard, que era economista en cap del Fons Monetari Internacional, impulsor d'aquestes polítiques tan agressives, va impulsar uns estudis on deien que a mesura en què es controlava el dèficit públic, i que hi havia dèficit públic i deute públic, l'economia i l'ocupació creixien. És una cosa que se'n diu el multiplicador, que per cada euro que baixava es creava €1,5 de creixement i d'ocupació. Però l'any 2014, només 12 mesos després, van treure un altre estudi sobre 173 països i van dir una cosa molt realment sorprenent. Van dir, disculpi, ens hem equivocat. Ens hem equivocat en el càlcul i els efectes de l'ajust fiscal provocaven un efecte contrari, el que els he explicat ara, aquesta situació. Es havien equivocat, en vez de fer créixer, feia reduir i generava més ocupació. Però aquí van seguir amb la mateixa lògica,
el Rajoy, a més el president del govern, deia que l'ajust fiscal no era una obligació, però era una convicció. Les declaracions de la Generalitat que he citat abans expressen molt bé quin era el seu pensament, ningú va fer cas i hem sigut qüestions passades. La conseqüència és l'extensió de la desigualtat i que hem convertit els efectes de la pandèmia en uns efectes molt més greus. Aquí, en aquest PowerPoint, vull assenyalar només unes quantes dades. Els efectes d'aquestes polítiques han portat, per exemple, que l'atur en aquest només l'any, el segon trimestre de l'any 21, encara sigui el 15% de la població, però amb una característica, que en els sectors d'ocupació més baixos és pràcticament una carnisseria, perquè en els menors de 24 anys l'atur és del 38%, però vora 4 joves de cada 10 no tenen treball. I si segmentem això per sexes, arriba al 39,9% en el cas de les dones. És a dir, de cada 10 dones menors de 24 anys, n'hi ha 4, o pobres, que no tenen treball, que són els grans afectats per això. I hi ha uns altres afectats per la crisi que explicava, surt en un estudi de la Reta Europea sobre la pobresa, en el que explica que en les taxes de pobresa el 14% de les persones afectades per això són famílies monoparentals i que la pobresa entre les famílies monoparentals entre 2021 i 2020 ha augmentat un 35%, el doble de la mitja, i que el 81% dels responsables d'aquestes famílies són dones. Per tant, és un fenomen a tenir en compte. Amb l'ocupació, el quadre que tenim al costat, passa exactament el mateix. L'ocupació ha pujat un 7% entre 2019 i 2010, però amb una característica, que és per efectes de la desregulació laboral, la temporalitat, els contractes temporals han passat del 22 al 26%, les jornades parcials encara són del 20%. Aquesta característica explica per què a Espanya, quan creix l'economia o baixa l'economia, o es desfà molta ocupació o es crea molta ocupació, perquè és ocupació que dura 3 mesos, 4 mesos, 6 mesos i es desfà. Hi ha algú que em diu que això és una economia maniaco-depressiva, que puja i baixa amb molta facilitat. Aquest és l'efecte de la precarietat laboral. Amb la distribució de les rendes, amb aquestes polítiques ens va passar el mateix. Veiem com l'any 2010 el 49% de la renda nacional anava als salaris i l'any 2019 només el 46%, però dels excedents empresarials el 2010 era el 42% i el 2019 prop del 44%. I el més espectacular és la riquesa en aquest període d'ajust, que el 1% més ric de la població entre 2015 i 2011 va veure augmentat el seu patrimoni, això és patrimoni, això no és renta, amb el 13%, el 10% més ric amb el 9% i el 90% restant va perdre el 6% del seu patrimoni. Aquests són els resultats d'aplicació d'aquestes, amb una conclusió, que no podia ser d'altra, que augmenta la taxa de pobresa que es medeix per un índex europeu, que és un índex Europe, i que l'any 2008 era del 22% i ara és el 26% i continua creixent. És a dir, a mesura que creixen les excedents empresarials, creix la taxa de risc de pobresa. I Espanya, en aquest rànquing, en els 27 països de la Unió Europea, només té per davant a Grècia, Letònia, Lituània, Itàlia i després Espanya. Som el quart país amb més índex de pobresa entre els 27 països de la Unió Europea. Això ja no és un problema nostre, això és un problema molt antic. Plutó, el déu romà de l'inframont, deia que la riquesa és millor i no reparteix bé el patrimoni. Ja passaven coses d'aquesta consciència. I Jaume Peric, un humorista que els grans de l'auditori deuen recordar perfectament, al seu llibre Autopista deia que a Espanya no hi ha lluita de classes perquè hi ha massa diferència de pes. No es poden equilibrar els pesos perquè hi ha lluita de classes. Només això volia passar aquesta
gràfic, això és un gràfic de l'atur que va des del 2008 fins al 2020, amb la cresta del mig, el 26% de l'atur és la màxima expressió de les polítiques aquestes neoliberals, però és interessant veure al final què passa l'any 2020, el primer trimestre, quan estem amb la pandèmia. Teníem 3.300.000 parats i en 2 mesos, o un mes i mig, 3 milions més de persones que sense feina. I per tant vam passar amb més de 3 milions de parats a 6.400.000, perquè els parats que es van incorporar en els ERTEs estaven finançats directament encara als pressupostos generals de l'Estat. I en aquestes xifres s'hi ha d'afegir que hi ha les subvencions i els ajuts als autònoms que han arribat aproximadament a 1,5 milió de persones. Aquesta és la situació a la que hem de fer front, que cau sobre un panorama que us he explicat que no era pas l'òptim per poder encaixar aquestes coses. I això veu malament s'ha afrontat. El curiós és que en aquesta situació, i havent afrontat això, les enquestes de vot encara es decanten per votar més i van creixent en els que van aplicar les polítiques anteriors que ens han portat fins aquí. És allò per fer-s'ho mirar. I ara, què ha passat amb la sanitat durant aquest període? Després ja entrarem en els temes de les possibles reformes. Durant aquest període la protecció social s'ha destruït. Stiglitz, que és un economista que va ser premi Nobel l'any 2001, deia que les retallades descerebrades de la sanitat pública ens han deixat sense protecció contra l'infortuni, i això ho reflexa en aquesta època. Però hi ha alguns que, a pesar d'aquestes evidències, encara s'aferren a la interpretació neoliberal de la protecció social i concretament de la sanitat. El que era conseller de Sanitat l'any 2011 declarava a l'agència EFE i al diari Ara.cat que la salut és un bé privat que depèn d'un mateix, no de l'Estat. No existeix un dret a la salut, perquè aquesta depèn del codi genètic que té cada persona. Això ho deia exercint el càrrec de conseller de Sanitat de la Generalitat. És molt potent la pressió d'aquest enfoc. En aquest gràfic, la curva en vermell és la despesa per habitant, despesa de sanitat pública per habitant a Catalunya, des de l'any 2007 a l'any 2019. Com veieu, això encara no ho hem recuperat. No hem recuperat com estava l'any 2008, abans de la crisi. I la ratlla en color blau és el mateix, però el promig de totes les comunitats autònomes sense Catalunya. Per tant, la retallada va ser molt més impressionant a Catalunya que a la resta de comunitats autònomes. Tenim el 16% de la població, però hem acumulat en aquest període el 21% de les retallades. I per què es produeix aquesta retallada? Si féssim una línia recta per sobre d'aquestes curves, l'espai que hi hagués entre aquestes línies rectes i el trajecte d'aquestes curves és tot el que s'ha tret de la sanitat pública. Llavors, això, hi ha molts discursos, us heu sentit, sabem quins són, de qui té la culpa, qui no té la culpa. En realitat hi ha un fenomen que l'explicaré, no vull en cap cas que quan utilitzi aquestes xifres interpreti que faig relacions de causalitat, perquè això és una cosa que causa l'efecte de l'altra, això deixo de poder interpretacions, a més explico la correlació, l'àmbit que té un moviment i l'altre, que poden estar vinculats o no. L'any 2011, el mes d'abril o maig del 2011, hi va haver un acord entre Convergència i Unió i el PP en el Parlament de Catalunya
i amb aquest acord es va pràcticament eliminar l'impost de successions i transmissions patrimonials i l'impost sobre el patrimoni. Aquesta eliminació, el càlcul del que queda el significat que mantenia aquest impost fins a l'any 2020, suposant que l'ingrés hagués sigut el mateix, que no s'hagués alterat, dona un menys ingrés per la Generalitat d'entre 5.000 i 6.000 milions d'euros. La reducció en aquest període de la sanitat pública és exactament de 6.000 milions d'euros. És a dir, que hi ha una correlació entre l'impost que traiem a les rentes més elevades i als grans patrimonis i el que hem de treure per tapar el forat des de la sanitat pública. I l'impost sobre successions del patrimoni és un impost molt important perquè justifica els altres impostos de les persones que tenen rentes més elevades i per això els països més desenvolupats són molt importants. Tenir en compte que, per exemple, en el Regne Unit, fins a l'any 1980, el sostre de l'impost de successions era del 72% i als Estats Units ha arribat al 80%. I aquí l'hem eliminat a Catalunya i a la comunitat autònoma de Madrid. Bé, ara ja parlaré dels efectes de la pandèmia en aquest escenari que hem comentat. I per de la vulnerabilitat. Ho citaré sense aprofundir massa, molt perquè és necessari que hi més coneixements filosòfics en algun cas, sociològics en altres, segur, però tots els comentaris que s'han fet, els articles més citats, he seleccionat aquestes idees perquè em sembla que eren les centrals que apareixen en tot. Per exemple, l'Emili Lledó, el filòsof, al març del 2020, pensant en el que estava passant, el més fort de la pandèmia, deia que és un caos que no abasta comprendre. Entenc què està passant. Ivan Krastev, que és un llibre molt interessant que diu És Mañana, que és una anàlisi de la pandèmia, diu la pesta augmenta la consciència de la pròpia vulnerabilitat i la impotència per planificar el futur. Després de la pandèmia, els que quedin vius seran supervivents. I ha generat això, no? Des del cop hem descobert que no controlem el món que ens pensàvem que controlàvem, i més d'una manera paradoxal. Recollim coses que poden ser paradoxals, per exemple, hi ha una que em sembla que ajuda a exemplificar això. El juny del 2016, una sonda que es deia Juno, la van enviar a Júpiter. I això va ser el juny del 2011. 5 anys després, la notícia era que estaven satisfets, contents, fantàstics, perquè la sonda aquesta havia arribat a Júpiter a l'hora exacta, a les 11:02 del cap de 5 anys. Estem capaços de fer això i quan se'ns presenta la pandèmia descobrim que no tenim cap estructura no de sanitat, sinó de salut pública, que pràcticament no existeix. O descobrim que hi ha 3.800 persones desaparegudes a la Mediterrània que no sabem on són, ni sabem com buscar-les. Vull dir que hi ha un trànsito a Júpiter, recorres allò 5 anys i arriba a l'hora. Que la Covid és una pandèmia, les pandèmies no tenen fronteres. Això és cert, no tenen fronteres, però tenen barris. Que no és una frontera, no? Travessen les fronteres, però es paren els barris. I aquí tenim unes dades que són l'afectació de la pandèmia a uns quants barris de Barcelona des del 25 de febrer de 2020 fins al 12 d'octubre d'enguany. Tot el període de la pandèmia. Veiem que a Marina hi ha 19.000 afectats, Trinitat Vella 16.000, al Raval 15.000. Però si ens trasladem a altres barris diferents, com diuen al Mar, l'afectació només és de 9.000. A la Vila Olímpica de 8.500, a Pedralbes de prop de 9.000. És un efecte que no té fronteres, però té barris, i la diferència entre aquests barris és claríssima.
Bé, no hi ha un manual d'instruccions, ens hem trobat davant d'una cosa que hem hagut d'improvisar perquè ningú sabia què és el que realment es havia de fer. Hem entrat en una por que pot mutar en bodi. Jo dubto que, potser no hauria de dubtar, les mostres de solidaritat dels primers dies, els balcons, tot allò, darrere hi havia una sensació de pànic, de pànic, d'estabilitzar, era una impotència que ens podia afectar a tots. I això pot generar en situacions de molta confrontació. Les pandèmies i les paranoies. Les explicacions esotèriques de l'origen de la pandèmia, de com aportar-la als antivacunes, això és un àmbit que ha sigut també molt perillós. La comunicació digital unidireccional són efectes psicològics brutals. És a dir, tot el temps que hem passat, i si hem passat comunicant-se a través de pantalles. A mi m'ha tocat durant aquest temps comunicar-me amb xerrades en pantalles. I llavors altres companys coincideixen amb la mateixa sensació. És que quan fas una xerrada per una pantalla i poses un PowerPoint que portes mitja hora parlant amb el teu PowerPoint i l'únic que tens ganes és de preguntar alguna cosa. I no hi ha ningú, o estic fent el ruc, perquè això té efectes psicològics importantíssims, molt importants. Un altre tema que és brutal és les experiències del dol frustrat i els enterraments gairebé clandestins. Ha sigut terrible això. I una mica el substrat és la polarització política letal en la que estem vivint, que està relacionat amb la mutació de la por en confrontació. És a dir, els que han estat a les UCI, els que els han cuidat, els que ens han donat seguretat i protecció, no s'ho mereixen. No s'ho mereixen que hi hagi aquesta confrontació i aquesta polarització política. No s'ho mereixen que ens desacreditin davant d'institucions internacionals per les polítiques per afrontar allò que us deu, perquè haver afrontat bé o malament, allò de passar amb un mes de 3 parats a 6 minuts de parats. I per tant això és una mica el panorama de la vulnerabilitat. Però també ha fet oportunitats. Oportunitats perquè hem vist que no sé si tothom, però molta gent, que ningú depèn de ningú, que és el subtracte d'aquella frase inicial que he citat de la Margaret Thatcher, tots els necessitem tots, que tots depenem de tots. Hem descobert la importància de lo públic. Si no hi hagués sector públic, no sé què haguera passat. Un fenomen que a mi va impressionar moltíssim. Hem descobert qui i què és essencial. Des del 30 de març fins al 9 d'abril de 2020 es va produir una situació que jo no l'havia viscut mai i possiblement no la tornaré a veure, de paralitzar completament l'activitat econòmica del país. Llavors, què va passar? Què va passar quan vam fer això? Vam descobrir que per sobreviure, quan es para tot, necessitem el personal de la neteja, el personal de la recollida de brossa, el personal de seguretat i sanitaris. I quina característica comú tenen aquests sectors? Que són els més afectats per la precarietat laboral. Es concentra en aquests sectors. Resulta que quan parem el país i necessitem sobreviure 2 setmanes sense que res funcioni, depenem dels més maltractats. I això ho vam descobrir amb la pandèmia. Del dilema, llibertat, igualtat i seguretat, és això de dubtar de tot, em demanen les meves dades per la sanitat pública, però en canvi ofereixo 5.000 dades meves a Facebook perquè les venguin a no sé qui, i això ni soc atent. Aquest tipus de qüestions. La complaença democràtica i els populismes. El Zizek, que és un filòsof d'Eslovènia, que ha escrit un llibre que es diu Pandèmia, analitzant la pandèmia, diu que els individus reduïts al pànic són ideals per introduir el poder totalitari. Trobes acorrelat que agafes a qualsevol cosa que et doni seguretat.
El Yuval Noah Harari deia en una entrevista a La Vanguardia que cal escollir en aquestes situacions entre aïllament nacionalista i la solidaritat mundial. El tema de l'empoderament ciutadà és un tema que apareix com una oportunitat, una idea clau que no s'ha d'anar, que sense salut no hi ha economia, no té sentit parlar de recuperar l'economia amb una població afectada per una pandèmia. És una situació absurda, no es necessita la salut i després activar l'economia. I una nova gestió de la salut pública. Hem descobert que a Europa ni la Comissió Europea ni el Parlament Europeu tenien cap comissió ni cap òrgan que fos competent en salut pública, sanitat, sistema de salut pública. I no es va crear una secretaria arran de la pandèmia. I finalment, això de les crisis i el laberint, això ho he apuntat perquè és una idea que sempre utilitzo, que aquest conjunt d'aquesta crisi, com totes les crisis, per mi té forma de laberint. Té forma de laberint per què? Perquè hi ha una característica comú a tots els laberints, si no, no serien un laberint, que tenen sortida. Si no, serien un cul-de-sac. El laberint té sortida. I que per trobar les sortides estàs molt atent d'on vens. Perquè si tornes enrere i no saps per on has passat, perdràs molt temps quan es torni la sortida. Em sembla que són dues idees, potser és per animar-me, però que poden servir per situar la pandèmia. I hem vist la vulnerabilitat, els efectes socials i els efectes econòmics de la pandèmia. Aquesta pandèmia ha generat una crisi molt peculiar perquè és una crisi d'oferta, al revés de la crisi del 2008, que no hi havia rendes suficients per adquirir els mitjans que hi havia al mercat. Ara és al revés. És a dir, s'ha paralitzat les cadenes de valor, s'han paralitzat els transports. Ara, avui sentia que hi ha problemes greus en la indústria de l'automòbil perquè això anirà creixent, perquè ja són les conseqüències reals, no s'han paralitzat els transports, no arriben els productes, i per tant és una crisi diferent, és una crisi d'oferta. Hem descobert la importància del sector públic. Sense el sector públic no haguéssim pogut sortir d'aquesta pandèmia. Hi ha una expansió evident del dèficit públic i del deute públic. Arribarà a xifres astronòmiques i ara ningú es queixa. Però pujarà moltíssim i hem d'anar en compte què fem amb les generacions futures. La col·laboració públic-privat, un tema que hem descobert, que també és importantíssim, no podem sortir sols d'això, podem impulsar indústries, serveis per al sistema privat. I una pregunta, amb la Covid i la situació climàtica estem a la vora d'una crisi ecològica, podria ser, i la necessitat d'una resposta sanitària i econòmica global. Ni la crisi econòmica ni la crisi sanitària tenen solució des d'una perspectiva nacional dels estats. I ara ja veuríem els dos blocs, com la reconstrucció de la sanitat pública i la reconstrucció de l'economia. La reconstrucció de la sanitat pública, aquí he notat uns quants punts. Són la recuperació de la sanitat, el nou paradigma, què passa amb els professionals, és suficient la financiació que tenim a la sanitat o necessitem més, què passa amb la cogovernança i la cohesió territorial de la sanitat pública, hem d'enfortir la salut pública, la salut pública, la transformació digital, el tractament estratègic dels materials necessaris per a la protecció, la recerca, la innovació, la coordinació internacional i el contracte social sanitari. En la recuperació de la sanitat, veure quina és la nostra situació en relació a Europa. La columna aquesta en vermell és la despesa mitja a la zona de la Unió Europea per habitant i la columna en blau és la despesa mitja d'Espanya. La despesa mitja d'Europa és de 2.382 euros i la despesa d'Espanya és de 1.549.
I en termes de producte interior brut, la mitja a Europa és de destinar a la sanitat el 7,2% del producte interior brut i a Espanya estem en el 6,1%. Encara que aquesta segona indicació no soc massa partidari d'utilitzar-la, perquè depèn d'una segona magnitud que no està vinculada a la necessitat, que és el producte interior brut. Podríem tenir una sanitat fantàstica, fóssim els que gastéssim més per cap per habitant en sanitat, com que tenim una població molt gran, el percentatge és però molt petit. Per tant, no reflexionem, per exemple, prefereixo sempre veure des d'aquesta perspectiva de la despesa per habitant. I ja que passem per aquí, una cosa que és no important, que és molt significativa en la salut pública mundial, és què passa als Estats Units. No és perquè als Estats Units la despesa pública per habitant és de 10.586 euros o dòlars i l'equivalència a Espanya és fora de 13.000 dòlars. Abans de la pandèmia, la sanitat pública espanyola era una sanitat pública de referència mundial, que estava en la tercera part dels Estats Units. I els Estats Units, que gasta el triple que gastem nosaltres per habitant, és el paradigma de la pitjor sanitat pública que hi ha al món. Per tant, les coses són importants. L'altre element de la reconstrucció de la sanitat pública, canviar el paradigma. Què vol dir això de canviar el paradigma de la sanitat? Hi ha tres àmbits, i els drets són molt importants. L'atenció primària, l'atenció hospitalària i els temes assistencials sociosanitaris. Són blocs que circulen per vies completament diferents. Si veieu al gràfic de dalt, el que té les línies vermelles, la línia vermella seguida és com ha evolucionat en base a 100 euros de l'any 2008 la despesa en atenció hospitalària. I la línia apuntada per sota és com ha evolucionat la despesa de l'atenció primària. La diferència és molt important. L'atenció hospitalària ha augmentat en un 8%, l'atenció primària ha disminuït en un 9%. I això és molt transcendent perquè s'ha de canviar el paradigma, és a dir, passar de la cura hospitalària, que és molt necessari als hospitals, no estic criticant l'activitat hospitalària, però quan un entra en un hospital és perquè ha fallat alguna cosa, perquè ha d'entrar en el taller, potser s'hauria de preocupar que no haguessin d'entrar sovint en el taller. Per tant, posar per davant la prevenció, la prospecció i la promoció de la salut. I aquests són temes que no es fan des dels hospitals, sinó que s'ha de fer des de l'atenció primària, que és la que estem reduint la dotació. Procurar la continuïtat assistencial de l'atenció primària, atenció hospitalària i atenció sociosanitària. Aquest és un tema molt antic del sistema sanitari, que s'ha de resoldre en millors condicions, que hi hagi sanitat en els centres residencials amb una atenció primària integrada, perquè no es torni a repetir el desastre que ha passat amb la pandèmia, i atenció amb els determinants socials de la salut. Determinants socials de la salut és una cosa que respon a un informe que es va fer l'any 2008, dirigit per un biòleg anglès, Michael Marmot, en el que es posa de relleu per primera vegada que els elements bàsics de la salut no són tant els elements biològics, és evident, però que la importància brutal és, ell ho diu en aquest terme, la salut és el resultat de la situació en què la població creix, viu, treballa, envelleix i del tipus de sistemes que utilitzen per combatre les malalties. Dic que l'entorn social té un pes molt important. És tant així que l'any 2010 el govern Zapatero es va crear a Espanya per primera vegada una comissió per estudiar i promocionar, no promocionar, com
negociar al revés, de reduir els efectes dels determinants socials de la salut, que evidentment amb el govern del Partit Popular de Rajoy va ser absolutament, va passar a millor vida. En la gràfica de sota, la de color blau, és el mateix, però amb la despesa d'atenció hospitalària i d'atenció primària. Veu com puja més la d'atenció hospitalària. El mateix passa, el mateix paradigma aquest, que és molt més hospitalari, si atenem a l'activitat. L'activitat mostra el mateix, tant a les urgències com als hospitals. Amb la despesa pública estatal es constata també la mateixa tendència. Un altre tema, atendre les condicions dels professionals. Aquest és un tema cabdal. Això, que els professionals de la sanitat és difícil imaginar-se que estiguin en una situació de precarietat, perquè estan treballant en un hospital, en un CAP, estan mal adreçats. El 55% de més de 6 anys amb contractes temporals, el 55% dels treballadors de la sanitat pública. Més de 6 mesos amb contractes temporals, el 30% amb contractes de treball de 3 mesos. És una cosa que aquests són els que ens han salvat la pandèmia. Cal millorar les condicions laborals i de seguretat dels professionals, impulsar polítiques d'igualtat de gènere i equiparar les dotacions de personal a Europa i avançar en aquest sentit. A Europa, per 1.000 habitants, hi ha 3,5 metges. A Espanya n'hi ha 3,9. Però amb infermeres, a Espanya tenim 5,8 i a Europa 8,8. I això respon al criteri que explicava el canvi del paradigma. Quan hi ha més infermeres hi ha més previsió, hi ha més cura. Quan hi ha més metges és més tecnificat, més tecnologia, més hospital. Llavors, la despesa de personal és un indicador important durant aquest període, 2010-2008. A Catalunya ha baixat un 8,4%, mentre que a la resta de les comunitats autònomes del nostre conjunt només ha baixat un 5%. Comentàvem que la pressió de reducció a Catalunya ha sigut molt més potent. La suficiència financera de la sanitat pública. Hi ha diners o no hi ha diners per a la sanitat pública? Aquest és un tema recurrent que en els dos informes que són dos informes de l'Arrell, la conclusió sempre és la mateixa, hi ha un problema d'infrafinanciació de la sanitat. No gastem més del que podem, sinó que tenim menys recursos dels que podríem aplicar. I no podríem aplicar molts més. Per què dic que no podríem aplicar molts més recursos a la sanitat i no té sentit rebaixar-la? En aquesta, el requadre aquest que hi ha a l'esquerra, aquí indico la pressió fiscal, és a dir, l'ingrés d'impostos que té cada país en relació al seu producte interior brut. A Espanya és el 35%, és a dir, l'aportació fiscal al sector públic és el 35% de la renda nacional. El promís de la zona euro és del 41%, el promís. Hi ha països com França que estan al 47, d'altres al 45, d'altres al 42, etc. Nosaltres estem 6 punts per sota de la mitja. Això quina conseqüència té? Doncs que si anem a l'altra banda d'aquest PowerPoint a la gràfica, la columna vermella, la més alta, indica i és proporcional amb els altres que si nosaltres ens poséssim a la mitja de pressió fiscal de la Comunitat Econòmica Europea, només a la mitja, ingressaríem un promís d'uns 90.000 milions d'euros més a l'any. És que són molts diners. Per tant, en aquesta situació és difícil dir que hem gastat massa en sanitat. Si anem a la columna del costat, és proporcional. És el que queda ja com a préstec irrecuperable del que vam pagar als bancs, 42.500 milions d'euros. Però
Si avancem més cap a les altres columnes blaves, és una mica més il·lustratiu. La columna blava més petita és la despesa anual en educació. Vol dir, des de llars d'infants fins a postgrau. Tota l'educació pública del país costa uns 50.000 milions d'euros. És a dir, que en els bancs ens han donat una quantitat, però la quantitat inicial que s'ha donat de 60.000 milions era equivalent a una vegada i mitja del que ens costava l'educació durant un any. I la columna del costat és el que ens costa la sanitat pública. Costa sempre entre 67 i 68.000 milions d'euros. Home, si el diferencial entre la mitja de pressió fiscal d'Europa és de 90.000 milions, dir que gastem massa en sanitat i en educació és fora de torn. I més si tenim en compte com han evolucionat durant aquest període de polítiques neoliberals la recaptació d'impostos, que és el requadre que hi ha a sota, el requadre horitzontal. Els impostos per rendiment del treball, que és l'IRPF menys els impostos que es paguen per béns mobles i immobles, que és retribució i resultats de petits i mitjans empresaris que no siguin societat, ha augmentat en aquest període la recaptació, que s'ha ingressat un 9%. I l'impost de societats, la recaptació que s'ha fet en aquest període, ha baixat al 48%. Per tant, parlar que no hi ha diners és una mica... I un altre element a tenir en compte és, en relació a Europa, estem mal situats. L'any 2019, el producte interior brut per habitant d'Espanya era equivalent al 76% de la mitja d'Europa. 76%. Però si calculem la mateixa relació amb la despesa sanitària, resulta que en despesa sanitària estem només al 65% de la mitja d'Europa. És a dir, que des de qualsevol perspectiva les possibilitats depenen no de la capacitat del país, sinó de les polítiques del país. I un altre nivell que he comentat sobre el sistema sanitari és el que fa referència a governança i cohesió territorial de la sanitat pública. Arrosseguem un problema des que es va fer la llei de sanitat, la llei general de sanitat, la llei Lluc, l'any 88, que encara és a partir del 2012 no, perquè es va ser retocada pel Partit Popular, però fins aleshores una llei de referència mundial, la llei Lluc, però que tenia una limitació que de vegades no es té en compte. Vull dir que a Anglaterra, el Regne Unit, tingui un servei nacional de salut i a Espanya tinguem un sistema nacional de salut, no és un caprici lingüístic. Té molta importància i molta implicació. Quina implicació té? I és que quan es va fer la llei de sanitat que ordenava la sanitat pública de tot el país, doncs l'any 81 l'OCDE ja havia transferit amb competència exclusiva tota la sanitat a Catalunya. I el govern del PSOE l'any 1984 havia transferit tota la sanitat pública d'Andalusia amb una competència exclusiva. Per tant, quan es va anar a ordenar el sistema sanitari, hi havia dues coses que ja no es podien tocar i es va quedar que totes les comunitats autònomes tenien competència exclusiva. De tal forma que la gestió que va fer de la pandèmia és miraculosa, perquè no tenia cap poder. El Ministeri de Sanitat és l'Hospital de Ceuta, l'Hospital de Madrid, l'Institut Carles III, que distribueix diners per investigació i per dotació, i un comitè d'epidemiòlegs, que és el que va portar això. No hi ha res més, ni té cap capacitat per decidir sobre res de la política sanitària en cap comunitat autònoma. D'aquí la necessitat de fer les contínues conferències de consellers perquè es podien indicar coses però no es podia ordenar cap mena de política. I aquí hi ha aquestes dades que mostren, a més a més, que les desviacions són brutals.
La despesa sanitària pública sobre el producte interior brut a Extremadura és el 8,6 i a Madrid el 3,7. La despesa sanitària pública en euros per habitant al País Basc és de 1.873 i a Andalusia de 1.200 euros. I la gestió concertada amb la sanitat pública, les diferències són encara més abismals. A Catalunya el 24,1%, el 25% de la sanitat pública és concertada amb institucions privades. A Castilla i Lleó només el 3,2%. Això grinyola. Un dels temes que és necessari abordar és que tothom tingui la mateixa qualitat sanitària i els mateixos recursos sanitaris estigui on estigui del país. Uns temes que he citat: enfortir la sanitat, la salut pública, crear els centres de salut pública, això és urgent. L'Agència de Salut Pública de Catalunya està creada, però s'hi ha de donar molta més importància. Millorar els recursos digitals i estratègics. Aquí hi ha un tema importantíssim que s'ha après en la pandèmia i és que és necessari que tractem els temes de sanitat pública com es tracten els temes de defensa. Exactament igual. Algú s'imagina que hi hagi un exèrcit que tingui armes però que no tingui bales i que quan es presenta un conflicte espera un moment que vaig a la botiga allà ens puc comprar 4 bales i una bomba perquè si no no podrem fer res. Això és el que passa a la sanitat, és el que ha passat a la pandèmia, els equipaments pels professionals, els mitjans. És a dir, per tant, és necessari que es tractin de la mateixa manera i, per tant, que hi hagi reserves estratègiques que es vagin mantenint per situacions com les que han passat. Un canvi de paradigma també important. La coordinació i la cooperació internacional és fonamental. Hem començat amb una operació molt important, la compra de vacunes, que anem encomunat amb Europa, i això reforça la federalització d'Europa. Ens hem vist obligats a mancomunitzar la deute. Això és un pas importantíssim per l'Europa federal, perquè això és difícil de tornar enrere. És a dir, tots els països, no sols central europeu, sinó tots els països com els governs estats han avalat una part important dels crèdits dels recursos que s'han distribuït i una mica el resultat és que això necessita un contracte social i sanitari. I ja, per acabar, no m'estendré més aquí, les mesures econòmiques que s'han pres, el New Generation, que són mesures que passen de llarg, que va ser el Pla Marshall després de la Segona Guerra Mundial, no hi ha cap precedent, no s'hagin posat tants diners en marxa, 1.824.000 milions d'euros per tot el pla. A Espanya d'aquest pla ens toquen 140.000 milions, 72.000 milions són transferències més el préstec que ha fet l'Estat perquè l'any 2020, sense cap ajut, vam gastar 27.000 milions que no els tenien, 27.000 milions per parar els efectes de la pandèmia, i un préstec de 58.000 milions. I això s'ha de tornar. Això s'ha de tornar, per tant, quan encara veiem que entraran els impostos, i això s'ha dit cada dia. És una proposta que, repeteixo, forma part del món de la màgia, però no del món de la realitat. I d'aquests fons dedicats a sanitat, educació, verda i digital a les comunitats autònomes hi van 12.000 milions. I tot això està regulat pel Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que es va aprovar el 7 d'octubre del 2020, que té 4 eixos: l'eix econòmic, l'eix digital, l'eix d'igualtat de gènere, el de la cohesió social i el de la cohesió territorial. I ja per acabar, encara que repeteixi, el resum d'això, concertat amb un acord social, equitatiu, sanitari, verd, feminista i federal. Una visió del senyor que havien encarregat que fes. I espero que no hagi sigut molt estricte en la relació de l'economia amb la sanitat. Després d'aquestes desgràcies, si em permeteu explicar una anècdota
he llegit que era de l'Esper Duflo, que és el Premi Nobel d'Economia de l'any 2009, que és un economista francès, però igual és una llegenda urbana, aquesta, però és igual. És un metge que està tenint una dona, ha acabat totes les proves i ho sento molt, però li he de dir que la seva esperança de vida és de 6 mesos. La dona es queda sorpresa, sense saber com reaccionar, no podria fer alguna cosa, no hi ha res que pugui fer. I el metge diu, miri, jo, si fos vostè, em casaria amb un economista. I la dona diu, perquè em diu, i això em curarà? I el metge diu, no, això no la curarà, però els 6 mesos seran eterns. Bueno, a mi se m'han preguntes, no soc capaç de fer-ne, se m'han acudit dos reflexions. Quan has dit de la defensa i la sanitat, he pensat que és molt més fàcil que tinguem una altra pandèmia que una guerra. Per tant, no es tindria que tractar igual que la defensa, sinó molt millor que possible. I després una altra cosa que també m'ha passat pel cap quan has començat parlant de l'habitatge és el tema del Regne Unit, que a més de totes les desgràcies que nosaltres teníem i que ens va venir a sobre la pandèmia, ells se'ls va acudir fer el Brexit. Vull dir que també... Una doble reacció. Sí, els hi va venir. Bueno, voleu fer preguntes? Podeu preguntar el que vulgueu, el que no us permetessi que hi hagi respostes adequades. Hi ha algú més que pregunta? Sí, sí. Hi ha algú més que pregunta, dic? De moment no sembla. Hi ha dues coses. Sí, sí que hi ha. Vale. Amb tot el tema aquest, hi ha una cosa que, així potser m'entendreu millor, si no, serà un moment. Hi ha una cosa que a mi em preocupa i és tot el tema, ara hem descobert la salut pública, no? I tu a l'acabar sí que parlaves tot de sanitat, però la salut pública com a tal, on te la col·loques, no? Perquè has parlat de primària, has parlat d'hospitals, has parlat dels socis sanitaris, no? Però el tema de salut pública no hauria també d'englobar una mica tot això? I a més, aviam, no hauria de ser una cosa, a part de que estigués a nivell de comunitats, ja ha de ser supracomunitats i portar-ho des de l'Estat o portar-ho des d'Europa? Sí. Això és una... I una altra, espera que així ja me les contestaràs, o si n'hi ha més. Tu has parlat dels concerts a Catalunya, que era un 28%, no? Jo em faig una pregunta, clar. Catalunya, des de sempre, ha tingut tots hospitals de fundacions, cosa que fora de Catalunya no n'hi ha. Quan tu parles dels concerts, aquests els hi poses aquí o és una cosa... Hospitals, com per exemple l'Hospital de Granollers, que és una fundació o... Sí, això és un concert. Això són concerts, clar. Els concerts, aquest elevat nombre de concerts també pot venir molt per aquest tema, no? De la història. No, per la història que té Catalunya amb això, no? Per la història de tots aquests hospitals que eren hospitals de monges o de capellans, o diguem-li com vulguis, no? Bé, les dues preguntes eren aquestes. No són un problema els concerts, el problema de la col·laboració, si s'avança amb la col·laboració pública-privada, que va passar amb Barcelona amb els concerts, és que això necessita una pota que no s'ha articulat. Els concerts poden funcionar bé, però es necessita que hi hagi una cultura que no tenim al país d'avaluació de les polítiques públiques. I que això no passa. Es pot fer un concert amb això, però jo me'n recordo que el programa que ens enviaven, el programa que enviaven als concertats, es pot passar un any i mig discutint el programa. Quan s'ha discutit el programa ja ha passat el que s'havia de fer, el que s'havia de corregir, perquè no està ben ingressat. I al nostre país això no, a Catalunya ni a Espanya no hi és, no hi ha l'ànim de l'avaluació de polítiques públiques, és a dir, una avaluació independent del que es fa en cada un dels agents que està aplicant una política pública i aquests informes són públics, s'avaluen, etc. Per tant, en aquesta perspectiva no hi hauria d'haver problemes si es
és bé, aquesta quota s'ha d'implementar. Ferran, si volies preguntar. Sí, una cosa que pensàvem amb tot això de la pandèmia i tot això va ser que algú té més tendència a mirar més lluny en la història. I he llegit tots els articles que hi ha sobre la gripe espanyola del 18 i tot això. I una de les coses que em va frustrar molt, i no ho vaig comprovar, és que va comentar que el Parlament espanyol, a la crisi sanitària del 18, que ha passat, no va haver cap debat sobre el tema. El Parlament espanyol no va haver cap debat sobre la pandèmia de la gripe espanyola. Cosa que va passar a aquests països europeus i perquè això les coses que estaven en guerra, però que Espanya no estava en guerra, per tant, no tenia per què mantenir un secret sobre el tema, no va haver cap debat. Curiosament, els debats més importants d'aquell moment van ser sobre l'Estatut de Catalunya, sobre la proposta d'alguns parlamentaris que havien fet diferents assemblees per fer un Estatut de Catalunya. Vull dir, què vull dir amb això? Que em sobta, com alguns temes són constantment permanents a la història, hi ha temes que òbviament ha canviat totalment, perquè és obvi que el Parlament s'ha dedicat a discutir molt aquest tema d'una manera o altra. Vull dir amb això que en aquest moment de la pandèmia una certa visió de que tant els punts de vista econòmics com els punts de vista polítics com els anàlisis no van dir la sensació que no ens servien per entendre el que estava passant i com una mica de paradoxa. No sé si és culpa una mica que encara estem en la pandèmia i per això costa una mica d'analitzar, no? Però una mica la sensació que encara estem en paradigmes com de començament del segle passat i en canvi estem en una altra època i encara no tenim elements d'anàlisi ni millor posicions polítiques ni formes d'organització de l'administració i l'Estat que es corresponguin a aquest món que realment estem i realment... Jo crec que aquest any que ens ha donat la pandèmia sí que realment respon a això millor. Ens ha servit per donar-nos compte, i en aquesta perspectiva de dir com és que ha canviat tot i en canvi hi ha coses que continuen, vull dir, d'alguna manera ens fa veure aquesta necessitat que és un tema de necessitat de reestructurar ideològicament la societat. És un tema que he comentat. No hi ha la sanitat, el que és sanitat pública és una estructura pràcticament inexistent. Són un grup de persones que estan allà en el Ministeri, i també hi ha algú que ho fa, quan us presencem, de tal forma que ens hem comentat abans, que en el Tractat de Lisboa i la Constitució Europea no parla de res de tot això. No diu res. Diu que les expressions que utilitzen l'article 168 que regula la sanitat a Europa diu que la Comunitat Europea estarà per la protecció de la sanitat humana, de la salut humana, complementarà polítiques nacionals, no sé què, vigilarà les amenaces transfrontereres de salut en temes de bestiar, fomentarà la cooperació, afavorirà la relació amb tercers països dels països de la Unió Europea. I no avança més de tot això. I això explica que en tota l'estructura de la Comunitat Econòmica de la Unió Europea no hi havia ni un sol organisme que entengués de salut pública. S'ha creat ara. I tantes coses, no sé què, hem entrat en una fase en què no tenim instruccions, no tenim un manual d'instruccions com fer-ho, però això ha sigut, per exemple, un dels efectes d'una oportunitat, perquè hem descobert això, que no teníem res, ni a nivell organitzatiu, ni a nivell de dotacions. L'escàndol dels hospitals, el que ha passat al personal, és absolutament increïble, amb boteres de bussejar, perquè a les UCIs no hi havia material, etc., perquè no mai havíem pensat que això ho pogués realment pensar. I un dels efectes positius és això. Té un perill, i és que, com soc, quan hagi passat un temps, ningú se'n recordarà i dirà, bueno, si no, ja ho farem, no? Però s'hauria de posar en primera línia els temes aquests d'enfortir l'estructura de la sanitat, el que és salut pública. És molt important. Josep?
Sí, una qüestió que escapa del lo econòmic, però que és una mica misteriosa per mi. Si veiem tots els rànquings aquests que has explicat de despesa, nivells de finançament i tot això, realment nosaltres tenim un finançament molt mediocre i en el rànquing sortim bastant malament. I, no obstant, hi ha altres rànquings que obliden la despesa, no miren el que es gasta, sinó miren els resultats, miren l'efectivitat de la salut. I resulta que en aquests Espanya surt molt ben parada. Molt bé. El més evident és que tenim, o teníem abans de la pandèmia, no sé ara, l'esperança de vida més llarga del món, o la segona del món. Per tant, no sé si tot és genètica, o tot és alimentació, o tot és, no sé, hàbits de vida, no sé què. Però resulta que amb una sanitat molt mediocrement finançada tenim un nivell de salut altíssim, en termes mundials. Bé, és un misteri que no sé si els economistes hi heu pensat. Per això la sanitat pública espanyola és tan seguida. Per això, però era, amb el que va ser, si la tornem a reconstruir. Per això és un referent, precisament, perquè era una sanitat més ben dotada i molt eficient. Llavors hi ha altres elements, que sigui un país mediterrani, que pot influir en això de l'esperança de vida, però és això, i això és el que hem de cuidar, que nosaltres va començar a destruir amb els decrets del govern del PP, que va transformar aquesta sanitat pública assegurada, i això s'ha de reconstruir, però és una paradoxa, no? Com podem tenir millor salut i millor esperança de vida nosaltres que els Estats Units, que gasten 10.000 euros per persona en sanitat, i quan té un problema amb un propòsit ens recomanen que vagi a casa i reposi, perquè això no entra. No, abans hi havia aquest senyor, és que no sé com se diu. Quan es va mencionar tots els professionals que van ser principals en el tema del Covid, com és el personal sanitari, el personal dels supermercats, el personal de neteja, no es va mencionar els agricultors que van produir els aliments bàsics per a la gestació i que a més feia uns mesos que havien fet una huelga i que el govern va passar una mica olímpicament i que després d'aquesta situació ells encara van continuar fent el seu treball i procurant els aliments per tota la població. Sí, d'acord. Aquí, això aquest comentari que he fet no l'he tret de cap estudi, és una referència, he posat uns quants exemples, però segurament que hi haurien més també, no? I segur que si anem estirant el fil, a més, els sectors que ens surten seran els que estan més maltractats, no sempre. Sí. I una pregunta. En la situació de la pandèmia tan crítica i que feia falta els braços de tothom, com és que els hospitals privats no podien intervenir i era solament una feina dels hospitals públics o els hospitals concertats? Home, sí que podien intervenir i han intervingut i bé. Ve de totes perspectives que la retribució pública per intervencions privades de metge a Catalunya és generosa. No sé, és que hi havia alguna cosa que iba a dir, no, això com és hospital privat, en el tema del Covid, no sé ara en concret què era. Ningú li pot dir a cap hospital privat que no actuï. Un hospital privat té el dret a fer el que vulgui, atendre els pacients que hi vagin. Una altra cosa és la relació d'aquest hospital privat amb la sanitat pública, si està concertat, si l'han contractat perquè actuï en funció de la sanitat. Això és una altra qüestió. Però en principi que ell, com a hospital, pugui actuar amb pacients de Covid, no hi ha res que prohibeixi.
Potser va ser una informació que no la vas entendre, no em va arribar, Ho poden fer, o no em va arribar a saber. I algo que he llegit avui a la premsa, aviam què pensa. Veia avui a la premsa que el Ministeri de Defensa d'Àustria estava lesionant una mica la població per una situació de corte dràstic d'energia, que hi hagués un apagó i no fossin unes hores. Aquí el govern espanyol diu que com que no està massa d'acord, que si se surt de l'acord, no sé què us diu, a nivell europeu, del sistema d'energia. Com veu vostè aquesta situació? No sé si pot arribar a aquest extrem, però que realment és una situació crítica. És una situació crítica. El tema de l'energia és de transcendència brutal en aquests moments. Possiblement molt mal explicat pels mitjans, perquè és un tema molt complex, però jo no sé si preparar la població perquè es talli l'energia, però que arribarem a situacions complicades, seguríssim. A més, les aixetes estan situades o no estan situades, les aixetes de legals. Una pregunta col·lateral. On situaries el Muface? Si és molt llarg, no, Això és a part. Sí, però és que el públic privat, concertat, aquí suca tothom. Això, no sé si fora públic o no fora públic, però estan a part. Hi ha el bloc del Muface i de mutualitats que encara existeixen, que és un tema pendent de resoldre, d'encaixar-ho com correspon. Suposo que ningú encara que s'hagi atrevit a obrir la caixa dels trots, perquè sempre hi ha problemes més urgents, però és aquest bloc que queda sempre a part, els socials privats i les mutualitats. I sempre el tenim aquí i estan callant. Muface, mujer... Està a part. Bueno, però de totes maneres es va donar un pas perquè ja va quedar extingida la MUPAL, que era el mateix de totes les administracions, de tots els ajuntaments de tota Espanya. I això ja se va carregar perquè jo entenc que era la més fàcil de carregar-se, la que tenia menys peces que sigui en tot l'estat. Ara a Muface els funcionaris ja no entren a Muface, tots els nous des de fa uns quants anys. Però després queda la Mujejo i l'ISFAS, que em sembla que encara són pitjors de ficar de fotre les mans. L'Institut de la Marina i tot això. Sí. Normalment queden aquí penjats que es van arrossegant. Molt bé. No, em sembla que no hi ha més preguntes, com menys ningú alguna. Moltes gràcies. I, bueno, ha estat fantàstic. Molt bé.